Bueno, esclar, us presento la meva joguina en material reciclat. És l'he anomenat cistella pal, ¿vale? I consta d'un pal, una garrafa de, no sé, de detergent, unes tisores, també les utilitzarem, i cinta aïllant. Com vegeu són coses que podem utilitzar per casa. A veure, primer, en primer lloc, el que he fet és tota la part de l'asa de la garrafa l'he recortada, ¿val? Per a clavar aquest hueco, que és on clavarem la pilota i després la llançarem. Després hem introduït la garrafa dins del pal, i hem posat un poc de cinta aïllant així per crear un tope i que la garrafa no passi. Després la garrafa se sujetaria amb més cinta aïllant enrotllant i finalment la decoraríem amb cinta aïllant com hem decorat aquesta. El que tenim que tindre en compte, que és molt important, és una volta dins no treure el pal molt cap a fora, perquè si no la pilota no rodarà bé per dins i no la llançarem. Per això és tot.